Amb l'objectiu de treballar per millorar la qualitat de vida de la gent gran de Badalona, la Plataforma Social i Cultural de la Gent Gran treballa des del 2002 organitzant diferents activitats, des de sortides culturals fins a caminades saludables. Desde catalán, informática, Badalona Camina, que es conocer los barrios, excursiones culturales, visitas culturales y el acto en que estamos hoy celebrando aquí también. Luego también vamos a la Fira de Abril, tenemos abogados para cualquier problema que haya, pues solventárselo siempre que se pueda. Una d'aquestes activitats és el Festival de Centres de Cultura Popular, que ha celebrat la seva 6ª edició aquest dissabte en el Teatre Blas Infante de Badalona. Una tarda de música, ball i festa que ha comptat amb la participació de diferents centres. Activitat que s'enmarca en l'agenda de la plataforma que continua treballant, malgrat que encara no ha rebut les subvencions de l'any passat. Nos han quitado todo tipo de ayuda, las subvenciones del ayuntamiento. Resulta que no nos han pagado aún lo del año pasado, que viene con recorte, y luego nos tenemos que sentar a negociar lo de este año. Pero de momento no hemos visto ni un duro o euro. A més, aquesta activitat també ha comptat amb una vessant solidària en col·laborar amb el Banc d'Aliments.